Carol, què fas? Què fas que no estàs explicant el Pensat i Fet? Lo de Pensat i Fet és de veres, Salva. Mira, el Pensat i Fet és un nou espectacle que hem fet precisament per a les falles. Mira, n'hi haurà monòlegs, òbviament. La relació en el món faller. Disfruta-ho! Si les falles són 4 dies, una polla. És tot l'any, com el meló, tot l'any. Saps? N'hi haurà cançons. N'hi haurà concurs, proves per als fallers i les falleres que puguen guanyar premis i gaudir tota la nit. N'hi haurà striptease. Vale, no estic jo per això. Però Pensat i Fet, el concursor faller. En la teua falla, si vols. Què hi ha? Sí, les falles són en març i la xiqueta va dir jo encara no me depilo la xona. No.